Camins i Riera era un amic dels desheredats. Viatjava sovint amb un trabuc a cada mà. Anava per camins i marges esberlant forrellats, però mai no va ferir cap home de bé. Un dia a prop de la Pobla en va liar una de ben gran. Amb la xicota van entrar en un magatzem i en un tres i no res el van buidar. Ell sempre disposat a donar un cop de mà. Pels fils del telègraf el seu nom va fer camí, però mai no van poder provar res. Sense testimonis ni proves no el van poder enxampar. Sempre és millor ser acurat perquè tot vagi bé.